Bon dia, benvinguts al primer programa Radio Campus 2025. Som Jacobo, Gemma, Guillem, Jordi, Júlia i jo, Ona. Ara anem a donar pas al temps. Ara anem a passar a l'oratge. Demà s'esperen temperatures màximes de 34 graus i mínimes de 20. El dia serà solejat i no s'esperen precipitacions. Els rajos de sol seran prou forts i la humitat serà baixa. Es recomana portar ficada crema solar fins les 7 de la vesprada. Ara anem a donar pas a l'entrevista. Estem així en Francisco Ángel Blanco Latino i anem a fer una entrevista amb ell ara mateix. Anem a procedir en les preguntes. Amb què instrument vas començar a tocar? Jo vaig començar en el saxo alt. Primer m'havien donat un bombardí, però jo no volia bombardí perquè el meu germà tocava el saxo barítono, jo volia tocar el saxo. I quan vaig olorar el bombardí, a part que no me gustava l'instrument i era molt vell, però bueno, me van donar un saxo que era més vell encara que bombardí i me vaig quedar en ell 4 o 5 anys. Què és el que més t'agrada de la teua feina? A mi el que més agrada és tocar en gent, compartir i assajar i tocar en concerts. M'encanta. I també m'agrada ensenyar. En què edat vas començar tota la teva carrera? Jo vaig començar, a tocar en la banda i estudiar des de xicotet, no? Però als 11 anys me van donar l'instrument i als 15 ja estava tocant per ahí en grups de música moderna. Jo tocava en la banda de Sedaví, però al mateix temps m'estaven cridant per a tocar en grups. I diguem que a partir dels 16 ja vaig començar a tocar d'una manera semiprofessional i als 18 ja pràcticament únicament treballava en la música, encara que n'hi havia vegades que tenia que treballar en el camp, en tallers, on siguera. En ma casa no podia ser d'altra manera i fins ara. Quin és l'instrument que més t'agrada? A part del teu? Bueno, a part del meu instrument, m'agrada molt la flauta. Jo toco el saxo barítono, que és el meu principal, però també m'agrada molt tocar la flauta i el clarinet baix. On ha sigut el lloc on més has disfrutat tocant? Això no és fàcil dir-lo. És que jo sempre gaudís molt tocant, però últimament puc dir que m'encanta tocar una banda que dirigís jo, que he format, que es diu la Jove Big Band Sedallàs. No toque, però dirigint soc molt feliç. I per últim, què el va impulsar a començar la teva carrera professional? La veritat és que quan me van donar l'instrument me va agradar tant tocar que pràcticament que ja tenia clar que jo volia ser músic. Perquè tots els dies plegava del col·le, agarrava l'instrument i m'anava corregent a l'escola d'allí de Sedaví. Tots els dies, corregent, en el saxo en la mà. No sé, jo tenia clar que volia ser músic. I fa uns quants anys un tio meu me va dir: Francisco, perquè nosaltres som de Córdoba, ¿no? I el meu tio me diu: Francisco, te empeñaste en tocar, en ser músico, lo has conseguido, ¿eh? Y yo: Tío, Tito, ja porto 40 anys tocant. O sigui, imagina't. Bueno, pues moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per
per tota la llavor que feu així, a tots els mestres i tot l'equip que teniu docent, que és una passada, i vosaltres també. Ja me l'he passat superbé fent el curs amb vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Boqueta amunt. Presentem la nova colònia d'Adidas. Per a l'estiu és perfecte i és d'hòmens. Ara continuem amb la rifa d'aquesta setmana. Avui es rifen una colònia d'Adidas i una pilota de tennis. Anem a veure qui són els guanyadors. Josep! Què més? Vale, va. I ha guanyat la pilota de tennis. I ara anem a veure qui ha guanyat la colònia. Minita. Arianda! Ara ja està. Adeu, que tingueu un bon dia.